Gràcies, moltes gràcies. Gràcies, amics, benvinguts. Gràcies per ser aquí, això ens està passant. Avui és divendres i, de forma excepcional, estem fent programa. Ah, que fem programa. Fem programa normal en divendres. En divendres? Pensava que havíem tingut... que havíem vingut perquè fèiem sopar d'empresa. Si fins i tot, mira, he portat el tàper. Però et volies endur les sobres del sopar, miserable? No, no, era el meu regal de l'amic invisible, que m'has tocat tu. Quin detall! Gràcies. Que maco. Desitjo que t'agradi, Toni. És molt útil. Bueno, sí, és un tàper, és una carmanyola. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs avui ens volem fixar en la tradicional notícia dels caganers, els caganers més venuts. Aquest any, per exemple, s'ha venut molt el de Pere Aragonès. Era una de les novetats. A més, és el primer caganer de la història a mida real, saps? Sí. A escala 1-1. Sí, sí. Saps? I també hi ha el caganer, exacte, el caganer del Juego del Calamar, que és l'única concessió que Netflix fa al català, tenir el caganer del Joc del Calamar. I l'altre és l'Ibai Llanos, també una de les figures de l'any. Tu no t'has plantejat mai què hi pinta en un pessebre un senyor anant de ventre? Google diu que el caganer es posava perquè fertilitzés la terra i portés bona sort. Fertilitzes terra... Però aquesta explicació és massa fàcil, massa òbvia. És que t'ho passes tot, Òscar. Bueno, tot, tot. No. Tornem a repetir, no? No, però parlant de caganer... Darrere del caganer hi ha un misteri. No, no, Toni, darrere del caganer hi ha una caca. Ai, però no cal que siguis tan literal amb tot. Ara no vull ser literal. No, no vull ser literal. Darrere del caganer hi ha una conspiració d'un abast que no sou capaços de concebre. I el resoldrem en una nova edició de La Gran Mentida. Benvinguts a La Gran Mentida, amics de les conspiracions, gent que teniu un pòstit a la webcam perquè no us vegin en calçotets. És tan innocent com sembla la figura del caganer? Comencem per el més bàsic del tema de les conspiracions, que és convertir lletres en números. Això se'ns dona superbé i sempre ens porta cap a la veritat. Oi que sí, Òscar? Sí, Toni, fixem-nos en quina posició ocupa cada lletra a l'alfabet. C3, A1, G7, A1, N14... Per bé que t'interrompi, N14 agafa un cagarro i esmorza. Estem parlant del caganer. Em sembla que no hi ha casualitats aquí. Estem bastant a prop de resoldre el misteri. Sí, Toni, jo continuo allà on era. E5R18. Que era un cotxe, Sí. Quan jo era petit era un cotxe. I quan era jove jo també. El que anava abans de l'R19 Chamade. D'acord? Sí. Aleshores, aquí què tenim? Tenim 317, 114, 518. Nou xifres. Nou xifres, efectivament, com acabo de dir. Com un número de mòbil. Com un número de mòbil. Serà la centraleta del Club Bilderberg o alguna cosa així. Fem una cosa, truquem aquest número i descobrirem qui hi ha darrere del caganer. Telefónica le informa que el número que usted ha marcado no existe. Vaja, vaja. Ho he entès, i és en castellà. No existeix o és que volen que creguem que no existeix? Ara. Volen que deixem d'investigar i que visquem instal·lats en la mentida? Doncs no ho farem. No. Clar, tothom sap que mentida, en xinès, és el mateix dibuixet, el mateix ideograma que per dir veritat. Sí, ho estava pensant. És Xinhà. Xinhà, que és Xinhà. Exacte. És veritat i mentida. Veritat i mentida al mateix temps. Al mateix temps. Jo he estat investigant la geometria del caganer, si em permeteu. Fixa't en una cosa. Aquí tenim el caganer. Fixa't que podem fer perfectament un triangle. És que és claríssim. És claríssim. Un triangle amb un ull al mig. D'acord? El símbol dels Illuminati.
D'acord? Com és el símbol dels Illuminati? Mira, el símbol dels Illuminati, efectivament, aquí el tenim. És el mateix, però... M'entens? Sí. És un ull... No es nota que l'estic canviant, no, és el mateix símbol. És el mateix, és el mateix. Sí, sí. Els Illuminati, amb aquest ull una mica més dilatat que el del caganer, diguem-ne, controlen el pessebre. Sí. És més, és més, si reordenem les lletres d'Illuminati, buscant-hi un codi secret, ens surt... jo ho sabia, espera't. Aviam. Llumí... Sí? Llumí i Nati. Oh! Llumí i Nati, Toni. Què fa la Nati i qualsevol persona quan vol camuflar la pudor de caca? Encén un llumí. Llumí. Per tant, queda verificat. El caganer és el líder suprem dels Illuminati. Sí, senyor. Ell controla el món i decideix qui mana i qui no. Fixa't que totes les persones que han tingut figura del caganer han caigut en desgràcia. Aquí tenim, per exemple, Rajoy, moció de censura. Sí. Puigdemont, exili. Rei Joan Carles, uns temes. Sí, diversos. Diversos. Messi, a França, que és el pitjor càstig per a un ésser humà, que no sigui francès. Exactament. I fins i tot per alguns francesos, també. Ja hem demostrat que els Illuminati controlen el pessebre i que qui té figureta cau en desgràcia. Mm. Però encara queda la gran incògnita per resoldre, que és la identitat del caganer. El caganer, el nostre amic. El caganer entranyable del pessebre. Repassem. Què sabem d'aquest misteriós personatge? Correcte, Toni. Doncs sabem d'ell que és un home que du camisa blanca, efectivament, i pantaló fosc, sí, i està obsessionat amb els vàters perquè en el moment més important de la història de la humanitat no en va trobar cap. Exacte, i perquè estava naixent el Messies, i va dir, ho sento, però jo tinc un tema. Sí. I, per tant, ja pot néixer com si neix... El fill de Déu. Exacte, i era realment així. Va dir, jo és que ho sento, però jo primer he de resoldre un tema que tinc aquí dintre meu, saps? Doncs, molt bé. Senyor. Aquestes són les característiques del caganer. Camisa blanca, pantalons foscos i assegut en una tassa del vàter. I això coincideix casualment amb un document gràfic que demostra quina és la identitat amagada del caganer. Mira. El caganer és Bill Gates. Exacte. Home, camisa blanca, pantaló fosc i, segons el titular, presenta un inodoro que funciona sin agua, com els del pessebre. Escopim molt fort, Totes les conspiracions ens porten a Bill Gates, Illuminati, Bill Gates, pessebre. Mariano Rajoy, ja ho sabeu. A partir d'ara, si poseu el caganer al pessebre, tapeu-li el forat del cul amb un pòstit, perquè ens espia. Em sento una persona nova, perquè ara sé tantes coses més que abans no sabia, saps? Sí, sí. I avui, no contents amb això, tenim entrevista improvisada. Ens demà Judit Martí. Espera, que te poses aquí. Un moment. A veure. La Judit avui té un repte. S'ha de ficar en la pell d'un personatge que ella no coneix. No, vale, literalment. Serà un d'aquests quatre que descobrirem ara mateix. Potser sí que conec personalment. No. Em sembla que no. Podria ser per proximitat. No, Rosalia, la gran figura catalana de la música. L'has conegut alguna vegada? No. L'he vist actuar, però sí, no... Sí, molt bé. Però saps cantar, tu? Malament? Sé cantar, però bé o malament. Max Verstappen. Ni idees. Ni idea, no? Entenc que és deu córrer cotxes o... Fantàstic, és el nou nen prodigi, el nou campió de la Fórmula 1. Angela Merkel. Aquesta sí. Aquesta senyora s'ha jubilat aquesta setmana, la cancellera d'Alemanya. Sí. I un altre polític, Boris Johnson. L'home més despentinat d'Occident i primer ministre de la Gran Bretanya. Estàs preparada, Judit? Preparadíssima. Endavant amb la ruleta. Max Verstappen!
Fórmula 1! Fórmula 1! Doncs vinga, a velocitat de Fórmula 1, Judit, deixa'm canviar. Perquè d'aquí a 10 minuts estaràs en la pell del campió de la Fórmula 1. També ens acompanya en Peyu avui, però abans parlarem de bitcoins. Som-hi! Gràcies. Avui és divendres 17 de desembre i cada dia més gent es pregunta qüestions com aquesta. Com s'usa la criptomoneda? Què puc comprar amb la criptomoneda? Com es fa? Jo puc anar al súper amb criptomoneda? Jo puc anar a comprar un moble a la mobleria del meu barri? No, amiga, no pots comprar amb criptomonedes a la mobleria del teu barri. Bàsicament perquè ja no existeixen les mobleries. Ara són forns Granier. Però bé, amb quatre baguets del dia anterior també pots fer un moble, igual de resistent només. En fi, una criptomoneda és una moneda digital que només existeix a la xarxa. Seria com el Consell per la República, però dels diners. Amb la diferència que les criptomonedes semblen tenir alguna utilitat, perquè a PortAventura els hotels ja accepten pagaments en bitcoin, excepte els hotels de la zona de Far West, on s'ha de pagar amb gallines, vaques o amb la teva primogènita, si la portes. Però com és que alguns establiments accepten el pagament en criptomonedes si no és la divisa oficial de cap país? Els diners, les monedes, no deixen de ser un acord d'intercanvi. Si entre tots acordem que les coses al món a partir d'avui es paguen amb saliva, perdoneu-me l'expressió, Saliva? Si la saliva fossin diners, clar, un morreig amb llengua es diria bisum. I els caixers automàtics serien alpaques. I la dona més rica de Catalunya seria la Maria Àngels de les alpaques. Seria la nova Bill Gates. Per això reia tant, tu diràs. Cada criptomoneda té un valor en euros que fluctua segons l'oferta i la demanda. Això fa que la gent hi inverteixi, i això, com és lògic, pot sortir bé o malament. És com si compres accions de borsa o compres jugadors del Barça. Bueno, amb els jugadors del Barça només pot sortir malament, perquè els jugadors no tenen valor al mercat de fitxatges ni al mercat d'òrgans, en alguns casos. Per tant, està fotuda la cosa. Per exemple, en el cas del bitcoin, a principi d'any, un sol bitcoin equivalia a 24.000 euros. I ha pujat i baixat de valor, veieu, al llarg de l'any? La gràfica sembla una mica la muntada... Marta, la serralada de Montserrat, cosa que s'escau, que perquè per guanyar diners amb els bitcoins cal tenir certa fe. En qualsevol cas, el bitcoin és la criptomoneda més coneguda, però n'hi ha més de 10.000 de diferents. Fins i tot existeix una criptomoneda d'aquí, el croat. Es diu així en honor a una antiga moneda catalana. El valor d'aquesta criptomoneda en euros és el que decideixi Madrid. Clar, perquè vull dir, la tecnologia no ho pot canviar tot, seguim sent catalans, saps? Les criptomonedes no només es poden comprar, també es poden crear a través d'ordinadors. Són només 4 ordinadors, però fan molt soroll. Funcionen les 24 hores resolent operacions per les quals guanyen una comissió. Però no una comissió en euros o dòlars, sinó en bitcoins. És el que s'anomena minar criptomonedes. Hem passat d'imprimir bitllets a generar criptomonedes a través d'ordinadors. Això és una despesa d'energia brutal. I el que és pitjor, vol dir que la seqüela de La Casa de Papel serà un atracament online. Una avorridíssima com a sèrie. El gran problema de les criptomonedes és que, a diferència de la borsa, hi pot invertir tothom, des d'adolescents fins a grans entesos en la macroeconomia, com, per exemple, Andrés Iniesta. Aquí el veiem, promocionant una aplicació de criptomonedes. Ara tu imagina't que t'has de refiar d'una inversió per la cara que faci l'Iniesta. No saps si ha guanyat, si ha perdut o si està patint una arrítmia. Impossible de desbrinar. El risc d'inversió, però, no és l'únic problema de les criptomonedes. També l'utilitzen ciberdelinqüents per cobrar xantatges i rescats. Hem parlat amb els Mossos d'Esquadra i el que ens han explicat és que realment amb aquest tipus de moneda és molt difícil seguir-ne el rastre.
I la novetat en aquest cas és que, efectivament, el sistema de pagament que van demanar els criminals és pagar un determinat import a través d'un caixer en criptomonedes. El que intenten és dificultar la traçabilitat dels diners. De fet, quan la Universitat Autònoma, la UAB, va patir l'atac informàtic aquell, per recuperar la informació els van exigir 60 bitcoins, que equivalen a uns 3 milions d'euros. I a l'Autònoma no reunirien tants diners ni que tots els estudiants venguessin la marihuana que porten a sobre. M'entens? Vull dir, impossible. Per tant, si decidiu invertir en criptomonedes, alerta, perquè hi ha molts riscos. Si teniu sort, podeu acabar triomfant, com aquesta senyora. Però és més probable que tingueu algun ensurt que altre. Gràcies. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Molt bé, ja tornem a ser aquí. Ja ens fa molta il·lusió, avui especialment, els amants del motor, que som... Algú hi haurà. Algú hi haurà. Que quedarà algú. Per la Fórmula 1 jo busco i no la trobo. Jo em pensava que ja no la feien, eh? Però bueno, endavant, eh? Però vaja, en qualsevol cas ens anticipem a molts companys d'esports que voldrien avui rebre a Max Verstappen. Què tal, Max? Hi, hi. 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 El paio ve donant gas, eh? Gas. Gas. És com vermell, com... Com què? Com el Fórmula 1, eh? Bueno, la Fórmula 1 és vermell, és el color de... Rotten! És el... Rotten! Rotten. Rotten. Això és el Rotten. Sí, en alemany. Color Rotten. Ets alemany, Max? És Verstappen! Verstappen in den Ivan Verstappen. Val, és que no sabia si eres alemany o d'on eres. Sí, sí, alemany. Però el color vermell és el color d'una marca concreta, no de la Fórmula 1. Ferrero Rocher. Llàstima, perquè anaves molt bé. Patrocinador per Ferrero Rocher. Bueno, moltes felicitats pel títol. Campió de la Fórmula 1. Buah. I corrent a tope, eh? A quina marxa anaves? Sí. Tres? Tres, dos? I quatre. I quatre. Em sembla... Tres de quatre. Pot ser que no tingui ni el carnet de conduir. Pot ser que sigui automàtic, el cotxe, i que vagi o d'escalèstric amb algú molt... Amb una, no? Són automàtics, els cotxes de Fórmula 1. No porten cap canvi de marxes. Ja van fitxar. Jo poso fitxa. A fitxa. I apreto... Fitxa, clar. Evidentment. Sí, 400, 500 per hora. Jo... Són molts quilòmetres a... Per hora, sí. A 100 hora, eh? Sí, sí. La veritat és que va ser una cursa molt emocionant. No sé si vas veure-la tu, Òscar. A l'última volta va haver-hi un avançament contra el teu rival, l'altre. Sí. Hamilton, sí, Hamilton. Hamilton Burner. Sí. Què, Hamilton, què passa? Sí, eh? Amb un braç a fora. Sí? Que fora. Sé la marca distintiva. Sí. Que Hamilton... Sí, que hi ha un moment que no toca ni el volant. Amb una fora i amb l'altra fent l'ocellet. Sí. Va, bueno, clar, és el que tenen els autos de xoc. Sí. M'acaben de dir per aquí que no ets alemany, ets holandès. Ah. Però bueno, tranquil. Però Holanda, Alemanya, sí. Són germans. Sí, igual. Germans i germans. Germànics. Germans i germànics. Germànics. Exacte. Escolta, hi ha una, com una llegenda negra. Per què mires el rellotge? Perquè és un peluco que m'han... Peluquen. Peluquen rotten. Bueno, hi ha com la llegenda negra de que els pilots sabeu pilotar molt bé, però de mecànica no en teniu ni idea. És veritat. És veritat, no? No sé, jo de bujies, em posen àrbol de leves.
Com? Árbol de l'Eva, sabeu què és árbol de l'Eva? No, no, jo tampoc sóc... Però no, que... a la factura de cotxe posa árbol de l'Eva. Sí, no. Árbol de l'Eva. No tenen árbol de l'Eva. Árbol de l'Eva. Árbol de l'Eva, sí, árbol de l'Eva. Però que porta un garden, el cotxe. És, aquesta peça que veiem ara... Sí. Això què és? És, estes, Árbol de l'Eva? Esta és un Riven out and even out of nice. Ah, que punyetero, ho diu en holandès perquè sí. No sapiguem si l'encerta o no. Sí, sí. Sort que pel context s'entén l'holandès molt bé. I aquesta altra peça? A veure, tornillen amb plàstiquen. No. Tornillen i plàstiquen. Ha de construir la peça, crec, no? Sí. Tornillen amb plàstiquen. No sí. Té més, eh? No, és tornillen amb plàstiquen. Sí, punt plàstiquen. Tenim una sèrie de preguntes ràpides que t'hauria que contestessis per saber millor la teva personalitat com a, corredor. D'acord? Endavant amb el qüestionari Ràfaga. A veure, el teu plat preferit de la gastronomia neerlandesa? Pitten en potten. Pitten en potten. Què és? Que és piti pota. Piti pota de pollastre. Piti pota de pollastre és piti potten. Piti cuixa. Diguem, piti pota. Piti pota. O sigui, tot el pollastre sencer, no? Una mica per fascicles, és però... Que... Piti pota. M'agrada molt. Piti pota m'agrada molt. Sí, sí, sí. Okay. Vas dedicar la victòria a la teva àvia materna. Sí. Com es diu? Anna. És senzilla. Molt bé, molt bé. Quina diferència hi ha entre els pneumàtics tous i durs? Sí. Perquè sempre esteu canviant dels pneumàtics. Els tous tenen un osito en el dibuix del pneumàtic. Clar, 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 clar. Els tous... Ja és normal, normal, el normal. Ja. Però a mi m'agraden tous, amb l'osito tous. Sí. Escolta, i Tom o Pol, com es deia? Tom o Max. Pol? Max. Sí, però... Max. Però contesta Max. Per Tom, també, eh? Fa la pinta. Tox Max. Max, si no fossis pilot de Fórmula 1... Sí. Cosa difícil, perquè els teus pares sí. Ja van, una mica ho van decidir per tu, no? Sí. Quan tenia 7 anys, no? Recordes el moment, sí. No? Sí, 7 anys sí. Em van obligar... Bueno. Em van obligar atenció, a fotre... moment sí. Emotiu, sí. No? Em van obligar a posar el auto de cotxe. Estava a la ferra de Sant Adrià, de Besòs. Estava la ferra de... I ara estàvem allà a la ferra i jo i em van obligar a posar-me els autos de xoque. Però tu no volies ser conductor. No. Tu què volies ser? Jo volia ser la del... La que portava la fira. La que... Jo volia ser la que portava la fira. Firaire. De culito arriba, culito abajo. Firaire. Bueno, la de la tòmbola, no? Firaire. No sé, jo no domino molt aquest món del sucre no. Aquell de color rosa ni tot això. No. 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 Bueno, és que portes botons i ara anem pujant velocitat. Arriba, culito abajo. La granota. Que faci la granota. Sí. Bueno, està molt bé. Una cançó per conduir de nit? Una cançó per conduir sí. De nit? Sí. És Wendolin de Julio Iglesias. Sí. Sí. No. Emocionant. És maca. Aquesta va, la carretera. Sí. Tu has hagut de fer un gran esforç i córrer molt per guanyar un gran premi, però... Sí, el soroll el feies tu tot el rato, no? Sí. Perquè anaves un cotxe elèctric. Per ser elèctric, si no... No venen... Sí. Però, pregunta, sí. Ja no s'ha de córrer, la carretera. No s'ha de córrer, no. Fes un missatge, sisplau, als conductors, dient-los que aquestes festes, sí. Sobretot, prudència sí. A les carreteres. Prudència a carretera, aquí, cotxe. Quan... Sí. A vegades... Sí, allà. T'agrada de... No, d'apretar l'accelerador. Sí. I a vegades dius, per què no? Vaig a córrer. Sí. I no, perquè per molt que correm, de què serveix córrer si al final no arribem? Ara. No? Perquè la vida... No... Perquè la vida no és córrer, la vida és cada instant. Així que quan em veieu, poseu-vos sí. A un costat i deixeu-me passar a mi. Gràcies al missatge budista de Max Verstappen. Gràcies. Moltes gràcies. Fem una pausa, tornem de seguida amb en Peyu. Gràcies, Max.
moltes gràcies per acompanyar-nos. Continuem a estar passant. Benvingut, Peyu, què tal? Gràcies, bé. Estàs preparat? Esteu, vamos, preparats a comarques per les festes? Tot això que us cau al damunt. Bueno. Sí. No, home, llums de Nadal, el pessebre vivent, l'arbre de Nadal... Allà no fem llums de Nadal. Ah, no? Allà cremem bruixes a la foguera. Sí. Convidem un leprós a sopar el dia 24. Ah, sí? Sí. I amb el que cau feu Sant Esteve? Bueno, no, és molt desagradable. Home! Sí. Clar que estem preparats, Toni. Hi ha llums com a tot arreu. Que no heu vist l'arbre de Nadal de Vic? No. Que surt a la càmera del temps de TV3. Ah, sí. A la plaça Major hi ha un arbre molt gros. Sí. Ah, sí? Que em fa patir que arreli perquè hi ha el pàrquing a sota. Sí. Ah, doncs... Agafi els cotxes. Anem a les notícies. Recordeu que les últimes setmanes hem estat molt pendents... Catalunya ha estat molt pendent dels robatoris de les figures del pessebre de Terrassa. Sí, és un cas d'aquests que clama al cel, mai millor dit. Però no hem vist que les han tornat a robar. No. L'última notícia era aquesta, recordeu. Roben totes les figures del pessebre de Terrassa, excepte la Verge Maria. I recordareu també que els forestals van localitzar al mig del bosc la mula. Sí. Van anar allà amb un dard tranquil·litzant, la van recuperar. La mula de guix, tot s'ha de dir. La mula era de guix. Era de guix. El dard podia tenir molt poca anestèsia i l'haguessin adormit igual. Sí. Que el guix amb anestèsia l'únic que fa és estovar-lo. Sí, exacte. No ha passat res. Bueno, atenció, perquè aquesta setmana han protegit el pessebre de Terrassa amb una placa de metacrilat. Ara estan aïllats, com si tinguessin Covid. Sí, veus? Això, els terrassencs s'ho han guanyat a pols. Sí. Posar un vidre entre això perquè no us ho emporteu a casa. Això no m'ho dius al carrer. A Terrassa no. No, a Terrassa no. Aquí sí. El problema del metacrilat és fer fotos en flash. O sigui que només tindràs llum. O sigui, la Sagrada Família... Sí. I et torna la llum. Però que hi ha un metacrilat a la Sagrada Família. No, aquest... Ah, la família de dins, vols dir. La família de dins. Sí. Jo també pensava en l'edifici. Ah, sí? No s'entenia res. No s'entenia res el que has dit. Com de costum. Bueno, el tema és que sembla que la cosa de robar pels vols de Nadal està transcendint la tradició més enllà de Terrassa. Terrassa ho ha posat de moda. Terrassa van ser els pioners amb els robatoris nadalencs. I amb l'hoquei herba. I amb l'hoquei herba i amb poca cosa més. Però, bueno, atenció a la notícia del Garrotxí Digital. Roben la manta del tió instal·lat al Firal, a Olot. Al Firal d'Olot. Sí, senyor. La foto que veieu és de l'última vegada que es va veure el tió amb la manta posada. Que, això, perdoneu, això sí que és violència. Home, això sí. Pagar-lo és tradició. Sí. Però prendre-li la manta en ple desembre a Olot... Home! Això no es fa. És que aviat la dita popular serà qui res no roba per Nadal, res no val. Sí. Robar la manta del tió, què voleu que us digui? Una manta? Robar una manta? Sí. Si no saps qui l'ha tingut, aquella manta... Molt neta ha d'estar una manta perquè la robis i diguis, vaig a fer-la servir, no? No, clar. S'enganxa tot amb una manta. Sí, senyor. Tu infusiones una manta, la infusiones, i amb aquell resultant, amb aquell caldo primigeni, amb allò pots clonar persones. Pots fer una persona? Crec, eh? Ho proposo. Saps com es diu la pel·lícula dels dinosaures? Com a Jurassic Park. Com a Jurassic Park, però amb persones. Un parc de persones. Que et surten d'una manta. Quin fàstic. Amb una manta no ho sé. A casa teníem una veïna que va anar més enllà de la manta i anaves al lavabo a casa seva i tenia tovalloles de Can Rotí. De l'hospital? De l'hospital. Robades de... Què dius? Estaves fent caca i veies una tovallola allà penjada. Hospital Germans Trias i Pujol. Què dius? Però això és molt lleig. Home, si robar-ho d'un hotel, ja segons com penses, hòstia, ho fem perquè ho hem fet tots, però dius, aviam qui s'haurà aixugat els ous aquí. Imagina't d'un hospital. Clar, què feies tu al lavabo de casa teva veïna? Em va venir en aquell moment, em va venir, Toni. Jo, què vols que em digui? Em va venir. Ja ho saps que les veïnes són de donar pastes i a vegades segons les pastes barrejades amb cafè amb llet i tot plegat. Val. En tot cas, dimecres passat el tió d'Olot es va despertar sense manta, algú va avisar la policia que, atenció, gràcies a les càmeres de seguretat, van poder identificar els autors del robatori i han recuperat la manta. Ah, molt bé. El botí. El botí. Sí. No, i la típica foto de Guàrdia Urbana d'Olot i la manta. Una manta. Saps el que fan quan recuperen coses? Sí, cocaïna, bitllets, una manta... Sí, un fardo de cocaïna i una manta. Sí, però en aquest cas sense cocaïna, només una manta. És com molt trist.
Tenim més notícies relacionades amb animals de pessebre que desapareixen del seu lloc. Atenció, una vaca es passeja aquest diumenge al vespre per diferents carrers del centre de la Seu d'Urgell. Llavors, atenció, no és una vaca de pessebre. Podria ser la mula de Terrassa, que es va escapar. Sí. No, perquè, no. No, perquè era de guix. Aquesta vaca camina, per tant, està viva. És una vaca que potser es va escapar. Potser era d'un pessebre vivent. Podria ser. Pot ser. Però era d'una explotació ramadera de la zona. Es va passejar pels carrers de la Seu. Mm-hmm. Que, bueno... Això sí que s'hauria de, si m'ho permeteu, s'hauria de convertir en una tradició, com un pessebre vivent ambulant de gira internacional per Catalunya. Que tots els personatges del pessebre anessin caminant pel poble, pels pobles, que ja venen, amb samarretes, merchant, que se'n diu ara. Merchant. Samarretes de tota la vida, amb la vaca, Sant Josep, el caganer... Llenç... El pescador. Sempre hi ha un pescador, sí. Que no sé si us heu fixat mai, el pescador... No. Mai mira el que està pescant. Ah, sí. La figura del pessebre del pescador sempre és un pescador amb la canya així i el cap... Perquè acaba de néixer el Redemptor. Però mira el que estàs fent. Hòstia, els pescadors han de mirar el suro a veure si s'enfonsa, aviam si pica. El caganer tampoc està mirant el que fa. Home, seria molt raro. No està així. Una mica... una filia una mica estranya, també, de mirar el que fas mentre fas caca. Però això, de què estàvem parlant? On vols anar a parar? Bueno... que els que dissenyen figures de pessebre, sisplau, que facin el pescador mirant el que està fent, no mirant cap a un altre cantó. Va, molt bé, molt ja bé. Està. Tornem a la Fet Seu d'Urgell. Aquesta denúncia... Tornem a la Seu d'Urgell, que s'havia escapat una vaca, no sé si ho recordeu. Els veïns la van intentar agafar sense problemes. No, amb algunes dificultats. De fet, hi ha un vídeo que van gravar els mateixos veïns de la Seu, on es veu com intenten agafar la vaca. Atenció, el senyor... Sí. Això ja va de pessebre vivent a Sant Fermín, eh? Sí. Una mica, una mica rodeo, també. També, no? Rodeo, Texas, la Seu d'Urgell. No sé si és el sistema més ortodox d'agafar una vaca, no n'he hagut d'agafar mai cap, cabra sí que n'he agafat alguna, però vaques no. Perdona, no passem per alt, com s'agafa una cabra? Per si mai em trobo una cabra. Per la pota, per les banyes, sí. Per la pota. Sí, una vaca, per això, per la pota, no us ho recomano. No. Menys si és la del darrere. En general, no us acosteu a les vaques, si no sou un toro. Acabarem amb una mica d'informació esportiva, que sé que molts, després de l'eliminació del Barça a la Champions, esteu pendents més dels equips locals, com el Burgundy. El Burgunyà. Un equip de França, Burgunyà. No, Burgunyà és a Osona. Burgunyà és la C-17, direcció Ripoll. Sí. Després, pocs metres després del Nederland, tens el camp del futbol del Burgunyà. El què? El Nederland? El Nederland. És el puticlub d'Osona, el Nederland. Pensava que era un banc. No. Nederland... Cada dia el de más gente. Exacte, sí. No t'equivoquis i en comptes d'ingressar... No? Bueno, Burgunyà. Anem a Burgunyà. La notícia. Atenció. Els senglars fan destrosses al camp del Burgunyà. Informació esportiva rellevant, eh? Home, Toni, pensa que el Burgunyà, com el Barça, bé ho sabràs, són molt del tiqui-taca, un joc molt tècnic, llavors l'estat de la gespa és molt important pel Burgunyà. Fa uns dies uns porcs senglars van entrar al camp i van furgar tota la zona del mig, fixeu-vos, impracticable. Això haurien d'haver fet al Camp Nou quan va venir en Figo. En comptes de llençar un cap de porc mort, quedar 4 o 5 porcs allà, senglars, vius, al mig del camp. Mira, això és més divertit. A remenar el camp. A remenar. Que no es pugui jugar. Ara. Bueno, estigueu tranquils, els seguidors del Burgunyà, que sé que sou molts arreu de Catalunya i d'altres estats. A partir d'aquest cap de setmana hi tornarà a haver futbol a l'estadi. Burgunyà! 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 És així, no?, que s'anima? Es fa així. Una mica més borratxo, però així. Fantàstic. Amb qui juga el Burgunyà? Amb el Tona, aquest cap de setmana. Amb el Tona, quin duel de la màxima rivalitat. Tona Burgunyà. Gràcies, Peyu, per acompanyar-nos. A vosaltres. Gràcies també a tots vosaltres. I bon cap de setmana. Adéu-siau. We'll be right back.